també amb el final de la sessió. Bon dia a tothom. En nom de la Fundació Catalunya Europa, us dono la benvinguda al Cafè Europa, la trobada mensual de la Fundació, en col·laboració amb l'associació Horitzó Europa. Una trobada mensual per pensar i per debatre sobre l'actualitat europea i sobre l'actualitat comunitària. Com molts de vosaltres ja sabeu, convidem estudiosos i professionals que treballen en l'àmbit dels afers europeus perquè a partir de la seva experiència professional ens facin la política europea més entenedora i ens l'apropin una mica més a Catalunya. La política europea, la legislació europea, encara que no ens ho sembli, és determinant per la nostra vida quotidiana. Per tant, no fer l'esforç d'entendre-la, no estar-ne al corrent, no és una opció que ens puguem permetre. La sessió d'avui la volem centrar en l'estratègia europea en matèria de vacunes. La temàtica és, sens dubte, de rabiosa actualitat i d'una importància cabdal. La vacunació massiva de la població és la millor manera, possiblement l'única manera, de reduir les morts per Covid, per vèncer la pandèmia, per reactivar l'economia i per controlar la crisi econòmica i social a la que ens veiem abocats i que, de fet, ja tenim aquí. Tanmateix, la vacunació massiva té les seves dificultats. En primer lloc, perquè el món sencer té exactament la mateixa necessitat que nosaltres. En segon lloc, també perquè la producció de vacunes està en mans d'unes poques empreses farmacèutiques que han de satisfer una demanda global, literalment global. I en tercer lloc, perquè Europa té poques competències en matèria de salut pública i la coordinació amb els estats membres i la d'aquests entre ells és complicada també. En general és així i en particular perquè fa la gestió de la pandèmia i les vacunes incloses també. No em vull allargar molt, no em vull allargar més. Passo la paraula a l'Albert Royo, president d'Horitzó Europa, perquè presenti els nostres convidats d'avui. Aquí vull agrair moltíssim que hagin acceptat participar en aquest Cafè Europa. Espero que tothom tingui una bona tassa de cafè fumejant al davant seu. Poseu-vos ben còmodes i sigueu benvinguts al Cafè Europa. Endavant, Albert. Bé, bon dia. Gràcies a tots per ser-hi una vegada més al Cafè Europa. Benvinguts també en nom d'Horitzó Europa. I aprofito per agrair també els dos ponents d'avui, a la Roser i a en Rafael, doncs, que ens acompanyin. Permeteu-me que els presenti la Roser Domènech i Amador. Fa molts anys que treballa a la Comissió Europea. Ella, de fet, és llicenciada en Història Contemporània per la Universitat de Barcelona i en Ciències Polítiques per la UAB. Va començar a treballar a la Comissió Europea l'any 1993 en el Departament d'Ajuda Humanitària. Va passar 8 anys com a membre de diversos gabinets, el del vicepresident Manuel Marín o el vicepresident Nil Kinnock, on va tractar diversos àmbits polítics, relacions externes, justícia, afers interns, ocupació, assumptes socials, relacions amb el Parlament Europeu, entre d'altres. Ha dedicat els darrers 15 anys de la seva carrera a la Comissió, a temes de comunicació, tant a nivell corporatiu dins de la Comissió, en l'àrea de salut i seguretat alimentària, on actualment és la cap de comunicacions. Just, de fet, quan havia decidit canviar d'àrea política és quan va començar aquesta pandèmia, raó per la qual doncs, la Roser s'ha quedat allà treballant intensament durant aquest any. Després de la seva presentació, demanarem al Rafael Vilasanjuan que faci de discussant i que obri d'alguna forma doncs, el Q&A, les preguntes i el debat entre tots plegats. En Rafael Vilasanjuan és periodista, és llicenciat en Ciències de la Informació per la UAB. Des de l'any 2011 és director del Departament d'Anàlisi i Desenvolupament Global de IS Global. Ha estat director del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona entre els anys 2006 i 2011 i ha treballat durant més de 12 anys a Metges Sense Fronteres, primer com a director de comunicació del 1995 i més endavant com a director general de la secció espanyola d'MSF. El 1999, de fet, quan l'organització va ser guardonada Premi Nobel de la Pau, el van nomenar secretari general d'MSF Internacional, un càrrec que va ocupar fins l'any 2005. Així, doncs, obrim aquesta sessió i, Roser, benvinguda de nou i quan vulguis. Gràcies. Moltíssimes gràcies, Pau. De fet, el Pau ja ha recordat alguns elements que volia jo també explicar d'un tema que és difícil explicar avui perquè tothom en sap, tothom sap què són les vacunes, com funciona. O sigui, jo intentaré donar una mica de context en el qual s'estableix l'estratègia europea de vacunes, començant per algo que el Pau també ha dit, que és una competència molt limitada a nivell europeu en termes de salut pública. Una cosa és el que s'ha fet en termes de la compra de les vacunes i una altra cosa és la vacunació, que és competència nacional. Cal recordar també el context en el qual es llança el mes de juny aquesta estratègia en plena emergència sanitària, el qual vol dir que havíem de respondre rapidíssimament,
I després d'uns mesos on tots recordareu que allò era el canvi guipui, cada estat membre fent una mica el que volia, on la coordinació era pràcticament impossible. Un altre element que volia recordar i que segurament el Rafa explicarà també després és tot l'aspecte més global. Des del començament, Europa va estar molt convençuda de que ningú estaria segur fins que tothom no estigués segur. I, per tant, es va implicar des del començament. De fet, molt abans que la pròpia estratègia europea de vacunes, al mes d'abril ja vam començar a treballar amb l'Organització Mundial de la Salut, amb Gavi, amb diverses organitzacions per llançar el que en aquell moment es deia el Acta Accelerator i, sobretot, els pledges, tots els compromisos per obtenir fons per justament poder per vacunes i per tractaments en els països menys avançats. Però per tornar a l'estratègia europea, quins eren els objectius? Primer, evidentment, que les vacunes fossin eficaces i segures, claríssimament, que es poguessin obtenir el més ràpidament possible. No cal recordar que les vacunes no són precisament allò medicaments fàcils, generalment tarden entre 5 i 10 anys per fabricar-se, i, tema fonamental, que es poguessin produir en massa i que fossin assequibles i, a més, que arribessin a tots els europeus. Així es va establir els que es diuen els Advance Purchase Agreements, els acords de compra anticipada, on fonamentalment el que fèiem era compartir el risc amb les empreses. Els hi vam pagar 2.700 milions d'euros de manera que ells poguessin no només desenvolupar la vacuna o les vacunes, sinó també produir-les, començar a produir-les. La idea era que la producció comencés el més aviat possible. En un moment en què, evidentment, no se sabia si hi hauria vacuna. O sigui, en el moment en què s'estaven negociant aquests acords, no sabíem si obtindríem alguna vacuna. Recordeu que es deia, no, potser a la primavera que ve tindrem una vacuna. Això era la narrativa fa 8 o 9 mesos. Quin era l'altre element fonamental de fer-ho juntament? Evidentment, perquè tenim molta més influència a 27 que un per un. Avui en dia, si no haguéssim anat junts, probablement l'únic país que tindria vacunes seria Alemanya, parlant bastant clar. I a més, justament en relació amb el que deia abans, el que es tractava és que no hi hagués competència entre els estats membres, que tots tinguessin accés a les vacunes. Per tant, des del començament, la idea era treballar amb ells. Sí, la comissió negociava juntament amb un grup de 7 estats membres directament amb les empreses, però tot això es feia amb el seguiment regular, més que setmanal, d'un steering board, d'un grup on tots els estats membres estan representats, on els estats membres decidien per quines vacunes apostàvem, com es distribuïen, etc. O sigui que no ha sigut una estratègia on la comissió ha fet el que ha volgut, al revés, ho ha fet sempre amb els estats membres. I com deia, abans que res, ha sigut fonamentalment un exercici de solidaritat intraeuropea i, per mi, un dels èxits, probablement, dels quals espero que se'n pugui parlar en un futur molt pròxim. Element fonamental en aquells moments també era assegurar-nos de que teníem una cartera de vacunes, un portfolio suficientment divers per poder-la encertar. Perquè, en aquests moments no en teníem. Hi havia vacunes com la d'AstraZeneca, la de Johnson & Johnson basada en adenovirus, altres basades en proteïnes com la de Sanofi, i després el gran, diguéssim, descobriment, l'ARN missatger, les de BioNTech, Moderna, CureVac, de les quals tots n'heu sentit parlar. I la idea era això, era diversificar
per almenys encertar-ne alguna. Entre el mes d'agost i el mes de gener es van firmar 6 contractes que, diguéssim, asseguraven l'accés a un total de 2.600 milions de vacunes entre el 2021 i el 2022. Recordo, 2.600 milions de vacunes, de moment, era teòric, perquè les vacunes encara no les tenia. Un altre element fonamental, la seguretat de les vacunes. És un, aquells de, com d'entre vosaltres que han seguit el tema de la vacunació, Europa, en general els països occidentals, però sobretot Europa, hi ha hagut tradicionalment el que se'n diu la vaccine hesitancy, molt escepticisme respecte a les vacunes, que s'ha exacerbat, evidentment, amb el Covid, amb les vacunes Covid, on, com sabeu, grups organitzats dels que se'n diuen els antivaxxers, que han utilitzat excepcionalment bé totes les xarxes socials, amb desinformació continuada sobre els efectes de les vacunes i per què servien les vacunes i tot això, això evidentment ens va, diguéssim, obligar a ser encara més explícits sobre la seguretat de les vacunes. Només us dic que al desembre van fer alguns sondatges, al desembre els francesos preferien tenir el Covid que vacunar-se. O sigui, preferien passar amb les conseqüències que pot tenir el Covid-19 que posar-se la vacuna. Per tant, era important poder-ho explicar. Jo crec que es va fer a nivell dels estats membres, ho estem intentant fer encara a nivell europeu, evidentment, sobretot amb l'Agència Europea del Medicament. I ha anat evolucionant. A partir del mes de desembre, el 21 de desembre, es va autoritzar la primera vacuna, BioNTech-Pfizer, i 6 dies més tard s'estava distribuint a tots els estats membres. Un cop més, vam, des del començament, intentar assegurar que la distribució començava igual a tots els estats membres, perquè no hi haguessin discriminacions. Des d'aquell moment, 4 vacunes han estat autoritzades, com sabeu, i la idea és que, com deia abans, o sigui, les empreses asseguren el desenvolupament, la producció, quan la vacuna està autoritzada per la EMA, els estats membres passen comanda i es comença a lliurar. Bé, com tots sabeu, hi han hagut alguns petits accidents. Petits no, bastant grossos. Sobretot amb una vacuna en particular, AstraZeneca, que ha lliurat molt per sota del que hauria d'haver lliurat. En principi, ens hagués hagut de donar 120 milions de dosis fins al final d'aquest trimestre, han donat 30. És una proporció més que decepcionant. En canvi, BioNTech i Moderna, que van ser autoritzades seguidament al gener, aquestes han pogut lliurar el que estava promès. De fet, BioNTech, ja tornaré que en aquest tema, ha pogut inclús accelerar. I ara s'espera que a partir del mes d'abril Johnson & Johnson, que acaba de ser autoritzada, com sabeu, també comenci a lliurar, de tal manera que diguéssim, la perspectiva pel segon trimestre és que poguéssim tenir al voltant d'uns 360 milions de vacunes, amb la qual cosa sembla raonable pensar que a finals de l'estiu es pogués vacunar el 70%, com s'ha anat dient, de la població adulta europea. Ara, de totes maneres, com estava dient, mentrestant hi ha hagut alguns accidents. De moment s'han distribuït 88 milions de vacunes,
de les quals se n'han administrat 62 milions i de les quals només 18 milions i una mica més amb segona dosi. Vale? I, com sabeu, ahir hi havia un Consell Europeu que, entre altres coses, discutia sobre això. La presidenta von der Leyen ho va dir claríssimament, es podria haver vacunat molt més ràpidament si totes les companyies farmacèutiques haguessin complert amb el contracte amb nosaltres. Mentrestant, la situació segueix sent molt difícil amb les noves variants i ja comencen a pujar una altra vegada els contagis i, per tant, s'ha d'intentar assegurar justament aquest subministrament de vacunes. És la raó per la qual la Comissió ja el 1 de febrer va proposar un mecanisme de transparència de les exportacions, és a dir, controlar, demanar a les empreses que diguessin què exportaven i a on exportaven. Des del mes de desembre, la Unió Europea ha exportat 77 milions de dosis a 33 països del món. Vale? N'hem distribuït 88 a Europa i n'hem exportat 77. Això vol dir que la Unió Europea és l'únic, de fet, productor de la OCDE que continua exportant vacunes. Inclosos els països que tenen capacitat de producció pròpies, però que han trobat maneres de restringir les exportacions. De jure o de facto, però als Estats Units, com sabeu, el senyor Biden ha dit que res de res del resto del món fins que els americans no estiguin vacunats. I el Regne Unit, que porta un ritme de vacunació notable, no exporta. A més a més, en molts d'aquests països, la situació epidemiològica és millor que la Unió Europea i, com deia, el ritme de vacunació també és millor. Per tant, ahir els líders europeus van estar d'acord amb la Comissió que les exportacions s'havien de mirar amb la perspectiva de que no signifiquessin una amenaça per la seguretat del subministrament de les vacunes o dels seus components, perquè estem parlant no només de les vacunes finalitzades, sinó també dels components de les vacunes a nivell de la Unió Europea. I el que es demana, evidentment, és reciprocitat, és a dir, que jo t'exporto vacunes, però tu també m'exportes vacunes a mi, i proporcionalitat, és a dir, que es pugui assegurar que els ritmes de vacunacions no siguin totalment desproporcionats. Insisteixo, com ho va dir la presidenta von der Leyen i el president Michel, no és una provisió a l'exportació. De fet, des de que va entrar en vigor el mecanisme, s'han autoritzat 380 exportacions i només una ha estat denegada. Una d'AstraZeneca de 250.000 dosis a Austràlia, l'única. Per tant, la idea no és prohibir exportacions, és tenir transparència i saber a on van les dosis. Per informació, nosaltres hem exportat uns 21 milions de dosis des del començament, des del desembre, al Regne Unit, que també és productor, i que no han exportat cap. O sigui, feu els càlculs, bàsicament el Regne Unit s'ha anat vacunant amb vacunes majoritàriament produïdes a Europa. I jo crec que aquí em quedo ja aquí, però no sé quan he tardat, però per no enrotllar-me molt més, diria que jo acabo aquí i... Molt bé. Roser, doncs moltes gràcies per aquesta presentació molt interessant, de la qual jo destacaria un parell de xifres que has donat, que la Unió Europea ha distribuït fins a dia avui 88 milions de dosis i n'ha exportat 77 milions. És una dada que la majoria de la població de la ciutadania no coneix, per tant és important d'explicar-la.
I d'aquests 77 milions de dosis exportades, entenc que 21 milions han anat a parar al Regne Unit, amb les dades que estaves donant. Molt interessant. Doncs ara passarem la paraula al Rafel. Després de la presentació d'en Rafel Vilasan Juan, obrirem el torn de preguntes. Si voleu, ja us podeu començar a animar i a fer preguntes a través del xat. Les anirem agrupant. El Pau Mas serà qui gestionarà l'apartat, diguéssim, del debat. Per tant, animar-vos a fer preguntes i a compartir-les a través del xat. Rafel, quan vulguis. Gràcies, Albert. I bueno, gràcies, Roser, perquè bueno, jo crec que has explicat molt bé la situació en la que esteu ficats. Bueno, doncs una part de la comissió que esteu intentant negociar amb la màxima velocitat i amb la màxima eficàcia possible per les vacunes. No? El primer que haig de dir, evidentment, és una cosa que sempre repeteixo, no? Perquè ara tenim la sensació, una certa sensació, que Europa no funciona. No, al contrari, Europa està funcionant i està funcionant per primer cop en molts anys, està funcionant com cap dels seus països podia haver funcionat per la seva part, ho has dit. No? I, efectivament, cap. Jo crec que només Alemanya podria haver tingut un acord semblant si hagués anat pel seu compte buscant les vacunes. Aquí hagués sigut un desgavell increïble el no poder o l'anar estat per estat a negociar cadascun amb el coneixement de cadascun el que pogués haver sobrat de tot això. Per tant, primer punt que jo crec que has deixat molt clar i que és un punt que hauríem de tenir, perquè veig també l'audiència distingida de periodistes, de gent d'opinió, en fi, crec que és un punt que hem de tenir molt clar, perquè moltes vegades anem als mitjans de comunicació i el primer que se'ns diu és que Europa ho està fent molt malament. Bueno, doncs, en aquest sentit, jo diria que no, i acabaré, reprendré aquesta part per dir que per primer cop jo crec que a Europa li feia falta un Covid per demostrar com pot funcionar, no? I en aquest sentit, mal que soni la frase, és així. La vacuna, bé, la vacuna és un producte molt fràgil, molt difícil, és un producte que no és un medicament normalment és químic, una vacuna normalment és biològica, i per tant els components que fan les vacunes fan que la seva producció sigui molt més complexa que qualsevol altre tipus de producte. Ja quan les companyies, i aquí és una part, Roser, que ens hauràs poder al debat d'il·luminar, quan les companyies van començar a dir les seves xifres de producció, ja vam veure que aquelles xifres de producció no eren tan realistes com deien, perquè el món pot produir, podia produir abans de la Covid, 2.500 milions de vacunes, més o menys, 3.000 milions de vacunes és el que es produïa. Bàsicament, el 50% a la Índia, amb el Serum Institute i alguns instituts que estan a la Índia. És a dir, la capacitat de producció estava distribuïda bàsicament Índia-Xina, una mica Estats Units, una mica Gran Bretanya i una mica Europa, no? Bèlgica, Països Baixos i tot això. Per tant, ens ha agafat aquesta crisi amb una capacitat de producció petita. S'ha duplicat o s'ha triplicat, però és que les xifres sumades de totes les farmacèutiques el que ens estan dient és que arribarem a 12.000 milions de producció. És a dir, que multiplicarem per 6 les capacitats de producció d'un producte que, perquè la gent sàpiga, cada cop que es fa una vacuna nova s'ha de fer una planta nova, perquè no la pots fer amb una planta antiga d'altre tipus de vacunes. Per tant, té una complexitat que ja ens diu que això funciona d'així. Que, evidentment, això millorarà, clar, a mesura que es vagin posant noves fites i a mesura que es vagi avançant en la producció, tindrem més dosis i hi haurà menys entrebancs a la producció, però ha de passar un temps. Jo voldria dir aquí que, a més, tenim allò que deies abans, i això és una dada important, no? A Europa hi ha països com a França, on el moviment antivacunes és un moviment, diguem-ne, elevat. Aquí a Espanya, amb un CIS, va sortir que el 40% de la població dubtava de la vacuna. Però a la residència s'ha vacunat el 92% de la gent. És a dir, això ja ha pujat moltíssim i a mesura que s'ha vist la seva eficàcia, la gent està dient. Per què? Doncs perquè no hi ha altre mecanisme cost eficaç, no hi ha altra eina en aquests moments que pugui remuntar l'economia mundial i que pugui retornar a les relacions laborals, a les relacions socials, a les relacions familiars. Només hi ha la vacuna. I, per tant, tot aquest escepticisme s'està convertint en marginal, absolutament marginal. A partir d'aquí, Europa, no? Doncs Europa ha fet el primer moviment nacionalista de la seva història, que és posar-se d'acord per intentar sortir tots a la vegada. Això és la primera manifestació nacionalista d'Europa, des del meu punt de vista, des del començament de la Unió Europea. Evidentment, la declaració de creació de la Unió Europea era ja en si mateix no una declaració nacionalista, sinó un fet d'unió.
però aquest ha sigut nacionalista. I ha sigut nacionalista perquè per primer cop s'ha dit no ens sortirem amb la idea d'Europa si no fem possible que la vacuna estigui compartida per tots els països. No importa si ets romanès o si ets francès o si ets portuguès o si ets belga. Tots hem de sortir perquè, si no, hauríem de tancar fronteres. I això ens ha posat davant d'una situació com mai abans. Jo deia, si no hagués hagut el Covid, ara encara seria el Brexit, la feblesa d'Europa, on està Europa, i tindríem aquella gran dubte que tenim tots al darrere. En canvi, ara el que tenim és, per primer cop, una Europa que ha funcionat amb els seus problemes, amb els seus inconvenients, amb la seva lluita, amb un sistema que requereix canvis, com és el sistema de la innovació farmacèutica. Ja no tant en el sentit de si ens hem de carregar tot el sistema de patents quan no en tenim altre alternatiu, però en canvi sí que hi ha coses que hem de fer. És a dir, tota la inversió pública que s'ha fet ha de tenir un retorn. Això podria començar per una qüestió que des de la pròpia Unió Europea no s'està qüestionant, diguem-ne, públicament, però que sí, ja s'està començant a qüestionar, que és per què contractes confidencials, que és una pràctica que està validada als Estats Units, però que no estava validada a Europa i que, per tant, s'ha tingut que fer en funció de que volíem contractes molt ràpidament. Ara bé, és evident que aquest primer gest ens ha portat a una capacitat d'estar tots, diguem-ne, dins del mateix marc. És igual del país on vinguis. I això, insisteixo, per primer cop, la situació política i decisió de compra. La situació tècnica executiva de la comissió de dir anem a buscar el màxim possible de producció. Fins i tot la decisió de limitar exportacions i tancar algun tipus d'exportacions són tot decisions que fan d'Europa un nou espai amb voluntat de mantenir un sol estat, una sola visió nacional. És veritat que Europa no té vocació ni nacionalista ni estatista, però en tot cas sí que és per primer cop el gran element. I per això també la comissió està sota una vigilància dels estats com mai abans havia estat. És a dir, allò que em dèiem, que clar, aquí no hi ha accountability, no? I que Europa no ens explica el que fa, doncs ara ja no és possible. I s'ha establert un diàleg, diguem-ne, en el qual es veu que els responsables de la negociació han de donar comptes de per què aquesta negociació moltes vegades no està funcionant. Per tant, jo diria que estem davant del primer èxit, diguem-ho així, de caire nacional, diguem-ne, de la Unió Europea. Ara bé, de la mateixa manera que Europa té molt clar que no es pot sortir d'aquesta crisi a nivell només europeu, sinó que hem de sortir a nivell global, per tres raons que s'entendran molt ràpidament. La primera, Europa hauria de tancar fronteres si, per exemple, a Latinoamèrica vacuna el 10% i nosaltres el 80%. Hauríem de tancar fronteres perquè, evidentment, les nostres vacunes protegeixen, però no al 100%, i per tant es podrien portar el virus de nou. Segon, perquè tots els virus generen resistències i mutacions. Aquestes mutacions podrien tornar i ens farien que aquestes vacunes que ens han donat o que ens han de donar no serveixin. I la tercera, si no vacunem d'altres malalties, és a dir, si deixem la producció de sarampió, de meningitis, en fi, tots aquests virus també ens podrien venir de forma més agressiva a aquesta part, no? I, per tant, ens queda aquest exercici de veure, i aquí és on jo crec que la Unió ha de tenir també un lideratge que ha començat a tenir ja l'administració americana amb el xec dels 4.000 milions d'euros cap al COVAX. La Unió Europea també ha donat fons per COVAX, que és la plataforma internacional de vacunes, però jo crec que s'està parlant d'una cosa, que és: hem comprat més vacunes de les que necessitem. Ara és el moment de començar a dir no podem esperar a tenir tots vacunats per començar a donar aquestes vacunes. Hem de començar a negociar a partir d'ara. Per tant, jo crec, Roser, que en fi, està molt bé que us expliqueu, que ens expliqueu, perquè al final som tots part de la mateixa institució, i crec que amb errors i amb encerts, jo crec que estem davant del primer exercici veritablement conjunt de la Unió Europea en fa molts anys. Podríem parlar de l'euro, evidentment, però no tots els països van tenir l'euro. Podríem parlar de moltíssims elements que hi ha hagut. Però cap com aquest ens ha donat a tots la idea de que tots som europeus i de que ens beneficia la forma en què estem negociant. Tot i que portem retard. 400 milions de vacunes és el que de moment s'ha distribuït. 400 milions.
Tu ens deies que ja la comunitat europea està al voltant dels 80, pràcticament. És a dir, un 22-23% de totes les que s'han fet. Només perquè en fem una idea, entre la comunitat europea i 9 països més, acaparem el 80% de les vacunes. Ara també ha arribat el moment de pensar globalment i veure com podem començar a distribuir, tot i que aquí sembla que anem lents. Depèn de què, amb qui ens comparem. Sí. Molt bé, moltes gràcies, Rafa. Tenim un munt de preguntes acumulades. Faré algunes agrupacions, de tal manera que pugueu anar responent de mica en mica. No us les passaré totes de cop, perquè si no ens perdrem i perdrem moltes preguntes pel camí. Hi ha un primer paquet de preguntes que va referit a als contractes amb les farmacèutiques. Per una banda, hi ha qui es pregunta què és el que s'hauria de millorar del redactat d'aquests contractes, és a dir, en què ha fallat aquests problemes que has dit que havien aparegut, tenen algun origen, possiblement algun origen pugui ser en el propi redactat dels contractes, què s'hauria de millorar, què passa amb els incompliments derivats d'aquest contracte i en què hauríem de millorar la negociació també amb les farmacèutiques de cara a redactar nous contractes futurs. Això d'una banda pel que fa als contractes. D'altra banda, hi ha una pregunta referida a les competències de la comissió que formulava en Pol Morillas. Diu que en què es concreta la debilitat, diguem-ne, de la comissió pel que fa a les competències i què s'hauria de fer per subsanar aquesta debilitat en matèria de competències en salut pública a futur. Després, una última cosa. Bueno, de moment ho deixo aquí, perquè si no ens anem massa de mare. Torno la paraula primer a la Roser, si després en Rafa també hi vol afegir alguna cosa, doncs endavant. Vale. El tema dels contractes, i el Rafa també n'ha fet al·lusió quan en parlava, en part també pel tema de la confidencialitat. Estem tots d'acord, són fons públics i a tots ens encantaria poder-los mostrar. Desgraciadament, les negociacions són amb uns partners, no? O sigui, a les empreses era una de les condicions que totes les empreses absolutament han imposat i que, com el Rafa també deia, si volíem treure les vacunes, si volíem avançar, hi havia alguns elements on s'havia de cedir. Un d'ells era, evidentment, la confidencialitat, sabent al mateix temps que les negociacions encara no han acabat. O sigui, nosaltres encara estem negociant, entre altres, amb Novavax. Vale? O sigui, i llavors també l'element de confidencialitat s'havia d'entendre en el marc d'unes negociacions que continuaven. Per altra banda, sí que el que sí que hem fet després de pregar molt, ha sigut publicar els contactes, és veritat, redactats, és a dir, amb les dades fonamentalment comercials tapades, però em sembla que en aquests moments, i avui també publicàvem el de Pfizer-BioNTech, tenim el de Johnson & Johnson, el de Sanofi i el de CureVac. O sigui que tenim 5 contractes publicats en el nostre website. Què s'hauria de millorar? Home, les companyies farmacèutiques són el que se'n diu en francès, en anglès, tough cookies, eh? O sigui, tenen uns equips de negociació i sobretot no s'ha d'oblidar que algunes són americanes i que treballen amb una mentalitat que no entenen molt bé també el dret europeu. Una de les coses que, per exemple, va costar més de negociar és el que es diu en anglès la liability, la responsabilitat. A Europa es protegeix molt més el consumidor o el pacient
que, per exemple, als Estats Units. O sigui, la idea és que és evident que si hi ha algun problema respecte a una vacuna que, diguéssim, fos defectuosa i un problema que es pugui demostrar, la responsabilitat a Europa és sempre a l'empresa. Després hi ha elements d'indemnització parcial dels estats membres, etc. Però respecte, per exemple, en el cas americà, sé que un dels elements, i no soc, ni soc jurista, ni soc l'experta, ni jo he negociat els contractes directament, o sigui que ho dic amb molta humilitat, és un dels elements que va costar més de negociar, el tema de la responsabilitat. Un altre element, sí, és evident que les coses poden millorar. Segurament, si hem de negociar més contractes en el futur, al millor som una mica més cínics també, no? I, bueno, alguns em sembla que els contractes anglesos deien més clarament UK first, o sigui que s'havia de servir molt més clarament. En els nostres hi havia la intenció, hi havia clarament l'obligació, són obligatoris, però no sé, perquè tampoc, la veritat és que no ho parlo des d'una mica la generalitat i des dels elements que a mi em semblen que són segurament més importants. En termes de l'incompliment, també és complicat, perquè de moment hi ha només una vacuna, una farmacèutica que ha incomplert, és AstraZeneca. Amb AstraZeneca hem estat parlant, bueno, amb totes, parlem tots els dies. S'ha intentat trobar totes les solucions. De fet, ja tornaré al tema de la producció, el que ja hem arribat al moment en què efectivament a AstraZeneca se'ls hi ha enviat formalment una carta amb preguntes que encara no estan a l'estadi legal, però que podria arribar a un estadi legal. Després, al mateix temps, és una mica difícil, això és més una reflexió personal, però clar, AstraZeneca, hi ha molta gent que ha sigut vacunada amb una primera vacuna d'AstraZeneca. O sigui, seguim sent, en certa mesura, dependents de la segona dosi, diguéssim. O sigui, que també la dependència una mica de les empreses fa que les pressions siguin relatives. Al mateix temps, sí que és veritat, ja ho heu vist, que també moltes empreses han reaccionat bastant vivament al tema de les exportacions, perquè això sí que ho podem controlar. I sí que tenim competència per veure el que passa, i sí que podem tenir, sí que tenim competència, perquè si es decideix que una exportació no pot sortir, no surt. Doncs això per una banda. En termes de competències, la segona pregunta, i de la debilitat en salut pública, jo crec que més que competències, el que va faltar és el que els americans tenen. Els americans tenen una agència que es diu BARDA, que és la que diguéssim, negocia. Ja tenen tot, diguéssim, el muntatge preparat per negociar, subministrar, pagar directament, o sigui, tenen tot el mecanisme preparat. Que nosaltres no teníem el mecanisme i a sobre som 27. O sigui, també s'ha d'entendre que la Unió Europea és complexa i que no tots estan preparats de la mateixa manera. Els mateixos contractes, quan es decidia, vale, doncs comprem, no sé, 200 milions d'AstraZeneca. Després, com els estats membres decidien comprar, és una altra cosa. Potser que és un tema que també hauré de desenvolupar després, perquè afegeix a la complexitat. Però vaja, i per això, justament, la Unió Europea, la Comissió, va proposar ja l'any passat, la creació d'una nova agència que es diu HERA,
Health Preparedness, ja no sé com recordo, Preparedness, com es deia això? És igual, ja és una barda europea. I fonamentalment la idea és que justament ho puguem utilitzar d'una manera molt més conjunta, molt més directa, amb molta més capacitat europea i no esperar a si un país es llança, no es llança, l'altre ajuda, l'altre no ajuda. Aquesta per mi és la gran diferència, que va més enllà, que no és un problema de competències, perquè les competències són les mateixes, no canviarem el tractat, però en canvi el que sí que fem és ajudar el procés perquè el procés sigui el més automàtic i el més ràpid i eficaç possible. Molt bé. Rafa, vols afegir alguna cosa tu? Bueno, efectivament, jo crec que la Rosa ho ha marcat, no? És a dir, quin ha sigut el problema de la Unió Europea? Hi ha hagut molts problemes, és a dir, no és que hi hagi hagut un... Primer no depèn de la Comissió o del Consell o de la Unió Europea, el primer depèn de la pròpia producció de vacunes. És un mercat d'una competència ferotge, que a més era un mercat que no interessava les grans companyies farmacèutiques, però que el Covid ha fet que entrin totes les grans companyies farmacèutiques. No interessava, diguem, com a mercats prioritaris. Estava Glaxo, que és una de les, diguem-ne, que tenia més vacunació, estava Pfizer, però en tot cas s'han volcat totes i, per tant, aquí ja en tenim un primer factor. Hem competit, o s'està competint, amb Estats Units, que sí que està preparat i que sí que, sí que té un sistema, diguem-ne, d'estat federal, però un sistema d'estat federal que ja estava preparat per negociació, regulació i, per tant, per compra directa de vacunes. No només això, sinó que, a més, Estats Units va tenir un avantatge que ara amb el temps la podem comparar, fem un comparatiu, que va ser la decisió inicial de muntar una operació, que era la World Speed, amb la qual cosa el que facilitava era cadenes de producció. És a dir, sabem que tindrem problemes de producció i, per tant, posem milers de milions d'euros, en total es calcula que només en producció 12.000 milions de dòlars, per produir vacunes arreu del territori. Això amb una llei al costat de dir no s'exportarà cap vacuna que estigui produïda aquí. Això Europa no ho ha pogut fer. Primer, perquè no tenia aquesta capacitat, diguem-ne, de decidir com un sol país, sinó que havia de comentar 27 i havia de recaptar els fons. Pensem que Europa, quan comença tot això, en tenia una bossa de 2.700 milions d'euros per comprar. No en tenia més. Aquesta era la bossa que hi havia a la Unió Europea i amb aquesta bossa és amb la que es va començar a negociar a l'estiu. Per tant, aquest el que ens dona són una mica les pautes per les quals hauríem de preparar. I era, per cert, em sembla que vol dir que és per la resposta a emergències, no? L'agència per la resposta. Sí. Health Emergency Response Agency. Era que, per cert, encara no té seu i que a veure si aquest cop fem una bona proposta perquè ens vingui, perquè aquí sí que en tenim també coneixement i capacitats. Sí. O sigui que ara s'està negociant això i seria molt bo que, jo dic Barcelona, però és igual, com a mínim que vingui alguna institució cap aquí d'Europa, que ens puguem apuntar perquè seria molt important poder tenir una representació, ja que, en teoria, la EMA havíem postulat, però se'n va anar. Per tant, hi ha hagut alguns problemes, clar que hi ha hagut alguns problemes, i alguns d'aquests ens diuen el camí que hem de seguir perquè això continuarà i aquestes emergències es continuaran produint. Ara és un virus, poden ser altres virus, pot ser canvi climàtic, conseqüències de canvi climàtic, en fi, hem de crear i hem de veure que efectivament el BARDA americà, que és una agència que funciona amb milers d'advocats, amb milers de compradors que ja estan entrenats i preparats per fer això, aquí a Europa l'hem tingut que crear a pressa i corrents per una decisió política que és la millor decisió política, que és comprem junts. Fins ara es comprava cada estat, els medicaments també, no? Per tant, aquests són una mica els grans problemes que s'han vist. He vist al xat algunes preguntes que no són, que es podrien matitzar molt, eh? Per exemple, diu, bueno, és que amb això el que ha fet és que Sud-amèrica estigui al 40% de vacunació i Europa molt més endarrerit. A veure, Sud-amèrica no està al 40% de vacunació ni de bon tros. Hi ha un país, que és Xile, que està arribant a aquesta xifra, només un país molt petit, diguem-ho així, i que té un conveni específic amb Xina per una vacuna xinesa. Jo em pregunto què ens passaria a Europa si les dues primeres vacunes que s'haguessin aprovat fossin la russa i la xinesa. I si ens l'estaríem posant o haguéssim crescut amb la desconfiança. En tot cas, és igual. Anem a posar a l'Spoti. A l'Spoti, que t'agrada més. Sí. Mira, mira, mira. Marta, tens el Martrube. Que tu ja ho saps qui ve.
Ja podeu, podeu apagar? Gràcies. Continuem. S'escola els petits. Sí. En tot cas, el tema és... clar que es podia haver negociat d'una altra manera, però, com has dit, Roser, i jo crec que aquí està una mica la clau, vam comprar risc i estem pagant les conseqüències de comprar risc. És a dir, podíem haver comprat més tard i a no risc si haguéssim tingut les vacunes més tard. Aquí és on està una mica tot l'os de la qüestió. D'acord. Farem una segona tanda de preguntes, encara tenim uns 10 minutets. Hi ha una primera pregunta que es refereix a la capacitat de producció al si de la Unió Europea i que va en el sentit de preguntar com es pot augmentar i com es pot garantir aquesta producció. Després, hi ha una pregunta referida a l'obertura de patents, així que podeu dir alguna cosa al respecte. I que va enllaçada amb una altra pregunta, que és com es recuperen els fons públics invertits en recerca i producció. És a dir, quin retorn es fa. Després, hi ha una pregunta referida a si tot el tema d'AstraZeneca, o les dificultats derivades de la relació amb AstraZeneca i el Brexit tenen alguna relació entre si. Què més? També es pregunta sobre el passaport de vacunació, a veure quina és l'opinió que us mereix aquesta figura. Després, també, en Xavier Vidal-Folch pregunta si és que la Unió Europea no havia sigut excessivament ingènua per no saber garantir l'execució, l'executivitat del subministrament de contractes i després també per no saber garantir la reciprocitat de les exportacions. I finalment, una última pregunta i després ja faríem una tercera tanda si és que encara ens dona temps per fer-ho. Com s'explica a la ciutadania que a UK es portin més vacunats mentre que nosaltres aquí en portem menys i figura que el Brexit no, els havia de deixar amb ells a l'espai sideral i en canvi som nosaltres qui estem no, behind. En fi, es torno la paraula a vosaltres. Tot això en menys de 10 minuts. Estupendo. A veure, capacitat de producció, a part de lo que ja he explicat del HERA o del marc europeu, en aquests moments hi ha un comissari, el Thierry Breton, que és el comissari d'empresa, que jo crec que avui justament està a Barcelona, a la fàbrica Reig-Jofre, que està fabricant per Janssen, que justament es dedica a això. O sigui, ara el que està intentant és veure, fer un matching entre les necessitats, les capacitats, veure on es poden trobar aquestes capacitats a Europa. Sí que és veritat, i això és un element que ja ens vam plantejar nosaltres quan vam llançar l'estratègia de... Perquè tot això s'ha de recordar que vam llançar una estratègia farmacèutica a final d'any passat i un dels elements, evidentment, és la seguretat de subministrament, a part de la de que siguin assequibles, etcètera. S'està mirant això, hi ha justament un task force especial per assegurar-se que justament la producció europea creixi i sigui pràcticament autònoma, si es pot dir d'alguna manera. Patents. No sóc una experta en patents. El que sí sé i el que sempre m'han dit és que les patents no són suficients. És a dir, com el Rafa ha explicat abans, les vacunes són supercomplicades de produir i només donant la patent no és suficient, s'ha de donar també el know-how, el saber-ho fer. Per tant, és un tema que, no sé, potser el Rafa pot desenvolupar més des de la perspectiva global, no em sembla que de moment sigui realment la solució. Recuperació dels fons de recerca. S'han invertit, evidentment, en diverses vacunes. La Unió Europea, sobretot amb CureVac, en diverses ha invertit molt perquè desenvolupessin les vacunes en general. Però ja ho hem explicat, o sigui, i el Rafa també ho ha dit, teníem diverses opcions. O sigui, ens podíem esperar
a que tot anés bé, a que sortissin les vacunes i llavors comprar-les i seríem a l'últim de la cua, vale? O fer una inversió una mica copiant també el que feien els americans, molt més organitzats, i la inversió era a risc, necessàriament. O sigui, és evident que prens uns riscos. També és veritat que després amb totes aquestes vacunes que han sigut, en la seva majoria, exitoses, els diners no es perden. O sigui, és una inversió. I els diners, al final, s'acaben complementant amb el que paguen amb els estats membres, però és el preu de la vacuna, que, entre altres coses, és un preu, en general, millor que arreu del món. O sigui que, si almenys algú es va negociar bé, entre altres coses, és el preu de la vacuna. Un tema fonamental, que el Rafa també ha tret, el Brexit. Òbviament, coincideix tota la negociació i el tema d'AstraZeneca amb un moment molt delicat, que és el començament del Brexit, és el començament on quan el Regne Unit ja no forma part de la Unió Europea i ha de demostrar desesperadament que està en millor situació que a dintre de la Unió Europea. Tot això combinat amb un mecanisme que ja he explicat abans, on ells s'asseguren que produeixen, importen, però no exporten. Em sembla que ja ho he dit tot, i abans he mencionat una mica la paraula cinisme. Això és una paraula una mica, una mica una opinió personal, però és evident que hi ha una coincidència entre el desastre AstraZeneca i l'element Regne Unit. Respecte al certificat de vacunació, no és un passaport. No és una condició per viatjar, és una prova de que la gent o bé ha estat vacunada, o bé està immunitzada, o bé s'ha fet el PCR. O sigui, a veure, jo cada vegada que he hagut de venir a Barcelona m'he hagut de fer un PCR per venir i dos quan he tornat a Brussel·les. I ho he trobat normal. Hi ha molta gent que es queixa de que si es discriminen. Home, sí, és clar, depèn de com s'utilitzi, però del que es tracta és de que comencem a funcionar el més normalment possible. Un cop més, el Rafa parlava d'obrir l'economia, de tornar a una situació, de tornar a viatjar, de tornar a obrir els comerços. El que fa el certificat és que simplement diu si tu compleixes una sèrie de condicions. No és un passaport, repeteixo. El Xavier deia, efectivament, si havíem pecat d'una mica d'ingenuïtat. Potser sí. Potser sí que hi havia un element d'ingenuïtat. No crec, o sigui, d'ingenuïtat en el sentit de que sempre s'ha negociat amb la idea de poder-ho repartir, de poder-ho repartir a Europa, de poder-ho repartir al món i, sobretot, de poder-ho fer l'abans possible, amb els mitjans que teníem. Sempre es poden aprendre lliçons. És evident que el tema de la capacitat de producció de les farmacèutiques, com ja ho han dit diversos responsables europeus, s'hagués hagut possiblement de posar més de manifest o d'apretar més, o sigui que de creure'ns menys els càlculs que ells feien sobre la seva capacitat de producció. Sabíem que al començament seria difícil. El que no sabíem és que tindríem descalabros com el d'AstraZeneca, això segur que no. I el Xavier també parlava de la reciprocitat, efectivament. És un dels elements del reforçament d'aquest mecanisme d'exportació i de transparència, i que, bueno, que ja ha provocat, entre altres coses, una reacció al Regne Unit. És dir, molt bé, nosaltres us exportem les nostres vacunes, vosaltres ens exporteu les vostres. Quan parlo de vacunes, parlo també de components, no necessàriament del producte final.
I algú que comentava, efectivament, que el Regne Unit està més vacunat, doncs sí, jo he acabat la meva intervenció inicial dient que, efectivament, nosaltres havíem exportat des del mes de desembre 21 milions de vacunes o de dosis al Regne Unit, que parla per si sol. Bueno, sempre hi ha manera de criticar si som oberts perquè som massa oberts i si som nacionalistes perquè som massa nacionalistes. Sempre hi ha algun element que evidentment no és al gust de tots. Bueno. No sé si això són 10 minuts. Falten 2 minuts per les 10. Falten 2 minuts, Rafa, si vols. Perdó, Rafa. Si no, no et sentim en tot cas. Si no sí, cal. perdó, que no estava dient que en tot cas ets tu, Roser, la que ha de posar. Però sí, m'agradaria fer dos qüestions una mica sobre temes que podrien passar, sobre recuperar la inversió pública i sobre patents, i poder, si em queda temps, sobre passaport, però molt ràpidament. Recuperar la inversió pública, sí, efectivament és molt important, però pensem una cosa. Sense la inversió pública d'Estats Units no tindríem la meitat de les vacunes que tenim. Sense la inversió pública d'Europa no tindríem la meitat de les vacunes que en tenim. Per tant, el benefici ja el tenim. És a dir, una part important és que hi hagi vacunes. Ara bé, sí que hem de pensar com distribuïm millor la capacitat de que aquesta inversió respongui a necessitats de salut pública i no només de mercat, perquè evidentment les farmacèutiques el que intentaran és fer mercat. Els seus accionistes els hi demanen diners. Però a nivell públic el que hem de buscar és un sistema d'innovació que comenci a posar la salut pública, que és per això per què invertim, abans que les necessitats de mercat o els beneficis de mercat. I aquest és un debat que ni acaba ni comença amb les patents. El debat de les patents és un debat antic, no en tenim alternativa ara per ara. I a més diré una cosa, si demà fem patent lliure de la vacuna del Covid, no millorarà la producció, no millorarà la distribució, no millorarà la capacitat de tenir vacunes del Covid. Per tant, és un debat de llarg recorregut i en el camí hem de fer coses. Hem d'anar fent coses per canviar aquest sistema d'innovació que no acaba de funcionar i que està molt controlat per aquesta tropa que ens parlava la Roser, que porten els laboratoris farmacèutics. Amb el seu benefici que fan, doncs contracten els millors negociants, els millors advocats per anar contractat. Això no vol dir, les patents tenen dos problemes. El primer, el preu. Però quan no hi ha monopoli, el preu ja no és un problema. És a dir, que AstraZeneca surti a 3 dòlars o a 3 euros, vol dir que les altres vacunes també s'han d'adaptar a aquesta franja de preus. Si hi hagués només dues vacunes i haguessin fet una mena de monopoli, evidentment la patent els protegiria el preu. I aquí tindríem un problema greu, perquè llavors anirien a voluntat de mercat. Quants diners del PIB estalvio i, per tant, poso la vacuna a aquest preu perquè jo ja sé que me la compraran. Això seria un problema de patent. Aquest és un dels problemes que hem d'anar treballant. I, per últim, passaport. Passaport ens l'acabaran demanant a molts països, a moltes situacions. Mentre no hi hagi capacitat de que tothom tingui accés a la vacuna, és un element discriminatori. Si es fa servir com a passaport, si es fa servir només com a credencial de tot el que t'han fet, bueno, doncs està molt bé. Però és evident que ara hi ha molta gent, per exemple, posem el cas que a Turquia per anar de vacances et demana el passaport amb la credencial de que t'has vacunat. La teva família, potser, sou 4, 5, un s'ha vacunat, 3 no, ja no pots anar. Com a mínim no pots anar amb família. Per què? Perquè no poden anar a posar-se una vacuna, no la tenen accessible. Per tant, hem d'anar molt en compte, però sí que, evidentment, això s'acabarà imposant en tant en quant aquesta pandèmia no acabarà, diguem-ho així, com a mínim després de l'estiu, que és la que la gent pensa, ja després de l'estiu haurem acabat en això. No, continuarà durant un temps. Vale. Moltíssimes gràcies a tots dos, Roser, Rafa. Tanco la sessió amb una informació. El dia 30 d'abril farem un altre Cafè Europa. Esteu tots convidats de 9 a 10 del matí. En aquest cas ja us podem anunciar també amb qui serà. Serà amb en Marc Botenga, que és un eurodiputat del grup de l'Esquerra, que ens parlarà sobre el salari mínim europeu. Us espero el mes que ve. Hem passat les vacances, espero que estigueu bé. Moltes gràcies per la vostra assistència i fins aviat. Moltes gràcies. Adéu. Gràcies. A tots. Adéu.